Alberto. 38. La llagosta. Circumstancialment, alcalde, de professió comercial. Teatre és emoció, el teatre és viure la realitat en un quadre envoltat de negre. El visc amb passió, el visc de deixar-me emportar, a veure què puc treure de quan vaig a veure una obra. Molta il·lusió i moltes ganes de començar la segona setmana. He vist molt bona companyia entre diferents grups de teatre que feia anys que no veia. 30-40 Livingston. Fa una setmana.